Netting Bet és una xarxa europea d'instituts, centres de formació, organitzacions professionals i empreses que treballen per la mobilitat internacional de l'alumnat i professorat de comerç internacional, transport i logística i manteniment de vehicles industrials. Des del 18 fins al 22 de novembre s'ha fet el fòrum enguany a l'Institut de Vic. Aquesta xarxa permet als alumnes la possibilitat de mobilitzar-se durant la seva formació professional per diferents països d'Europa. Per nosaltres és una oportunitat única, perquè aquest fòrum és el número 13, el 13è que fem, i les altres vegades s'han fet en capitals, a París, a Berlín, l'any passat a Helsinki. També en vam fer a Madrid i a Barcelona, que va ser la tercera edició que la vam fer allà. Clar, tenir-ho a Vic per nosaltres, diem, home, doncs això és una oportunitat única per la nostra ciutat i comarca. Es tracta d'un esdeveniment que reconeix la tasca dels centres, afavoreix la mobilitat internacional i atorga prestigi a la ciutat de Vic. No s'esperava en una ciutat com la que tenim i queden realment gratament sorpresos, perquè és lo típic, no? Van a Barcelona i es pensen que s'ha acabat tot en allà, i quan venen diuen, uau, teniu una joia també. I això, clar, sent nosaltres un institut a Vic, i a més jo soc de Vic, doncs tot quadrat. El fòrum ha comptat amb l'assistència de més de 170 persones de diferents països, les quals pertanyen a instituts i empreses adherides en aquesta xarxa. Una d'elles ha estat la Solent, treballadora d'una empresa francesa relacionada amb el transport i la logística. Pues es una experiencia muy interesante porque podemos encontrar personas de toda Europa, es cambiar con ellos, saber lo que hacen. Y bueno, yo trabajo en el sector de transporte y logística, pero podemos también tener experiencia de comercio, de retail, y así es mucha informaciones y nuevas cosas que conocer que yo no conocía. Durant la celebració s'han realitzat diferents ponències i activitats. Dijous van estar enfocades en el comerç nacional i divendres es va parlar sobre la mobilitat híbrida. A més, també s'han realitzat diversos tallers sobre projectes, bones dinàmiques i també s'ha parlat de la intel·ligència artificial. Sant Tomàs, que justament gestiona la cantina del mateix Institut de Vic, és el que s'ha encarregat d'organitzar els esmorzars i àpats pels assistents al fòrum de Netting Bet.